Entonces, Mari, ¿tú qué dius? Que pues mira, que comprem la crema roseta ella. La crema roseta li tenim que preguntar a ma mare com està. Vale. Després esta xica se'n vingué, sí, i li diu a ma mare, mira, prova esta, sí, en la mare és blanqueta, però agarra color. Sí. I li agarra color. Ah. Xica, se'n va, la prova, no hi prova or, se la mira en l'espill. Sí. I no això, la xica esta es queda mirant-la. Sí, sí, sí. I diu, sí, es queda mirant-la, i diu, ai, claro que me suena tu cara. Si tu eres Encarna, que venies a traernos a la peluqueria, a Rozalhorno, el Puchero, a Paco i a mi. Era una xica que havia treballat a Paco, de joveneta. Diu, però tu estaves la meitat. Y más vieja y más joven, te has hecho vieja y gorda. Esa es la mare. Escolta, Mari, yo, si no te dius rebente, ¿vas vestida del Partit Popular? Ay, es que me ha cambiado de partit, ara. Ah. Yo vaig a cambiarme. Pues mira, total. Eso se paga en el dinar quan vaig, si els altres no me'l paguen. Pues mira. Pues jo que em pague el dinar. Pues vale, pues viva el Partit Popular. Pues tu, si vols, quan vagin a dinar, tu el compres. O jo te'l deixo l'altra jaca, que en tinc dos, perquè sí, a vegades és mirar i sopar, sí, i ja està. Pues mira, pues me la posaré. Ja està. Així estem, mare i filla, vale, les dues filles passejant pues per la mare. Tu veurem a la mare i tenim que aprofitar. Ale, cuideu-se, boniques. Ale. Bueno, imagina't que sóc la teua guia turística del, sí, PP, que m'acaba de comprar el traje que vull dinar. Sí. El primer lloc on tenim que anar és a veure la vaca. A la vaca. A la vaca. I toquem la campanola perquè la gent que mos està mirant sàpia que estem en la campanola. Mira la campanola. La meva amiga, tota muda, i jo tota una merda. No, tu vas bé, espera. A veure, que no us ve. Quan toquem la campanola, jo també. Diuen que si la toques la campanola, tens la loteria. Avui fa un dia espectacular. Espectacular, eh? Mireu. Un solet. Molt ja treballant les dues. Sí, estem treballant per la premsa. Per la premsa, la oral no. L'escrita tampoc. Mon anem a comprar-nos els llençols de coralina. Mireu com està la mar. Vol ensenyem, però nosaltres sempre davant. Fica't a l'altra part que si no no eixes. A veure, i les palmeres, vegueu? Pues des un rato mos posarem el traje de bany. Però no vos l'ensenyarem, que mos han fet una liposucció i estem estupendes, si no, volem lluir el tipus, no. No, no. Espera, no, que això no es pot ensenyar. No es pot ensenyar. Perquè si s'ensenya, mira, el senyor està rient-se. Mos veu la cara, diu, i el tipus no mos el veu. Mireu. Ale. Això és el paraíso. Bueno, cuideu-se, boniques, que anem a treballar. Anem a treballar. Mireu, els bars plens, no hi ha crisi en Espanya. No. Vale, hasta des un ratet. Que mos veus bonica.